gairebé 1000 anys, a mig camí de Barcelona i Girona, naixia un poble al voltant d'una capella que s'alçava al peu mateix del camí ral. Com que aquesta capella estava dedicada a Sant Celoni, aquest va ser el nom que va prendre la població. Els seus habitants la van encerclar amb una gruixuda muralla, la Força. La Força protegia els salonins en èpoques de guerra, tan sovintejades, i servia de refugi a tota la gent del voltant que s'hi tancava per arrecerar-se de les hostilitats i dels bandolers i malfactors. Per això, tots, tant els que vivien a dins com el de fora, havien contribuït en la seva construcció i havien de participar en el seu manteniment i en les ampliacions que el creixement del poble demanava. Cada dissabte, la gent del voltant acudia al mercat de Sant Celoni. El mercat setmanal era el lloc natural i gairebé únic d'intercanvi de béns, bestiar i productes de la terra, atuells i eines, roba i teixits. També era un lloc de relació, una oportunitat per trobar-se pagesos i vilatans i posar-se al corrent uns i altres de les novetats de la terra. Fora del clos murallat hi havia l'Hospital de Leprosos o Masells, amb la capella de Sant Nicolau, patró de l'hospital. L'església parroquial de Sant Martí es dreçava des de molt antic a la vora mateix del Pertegàs. Però si d'alguna cosa n'estaven orgullosos els vilatans era del seu pont, que des d'èpoques molt remotes travessava la Tordera i que ells van reconstruir amb 2 elegants arcs de mig punt. Tothom que hi transitava, sigui a peu, a cavall, amb carro o carruatge, havia de pagar un impost a la vila. Però hi havia quelcom que torbava la senzilla vida de la gent de Sant Celoni. Quelcom terrible, que encara avui és objecte de les investigacions dels estudiosos. Una maledicció, una amenaça constant que significava sang i mort, una condemna que mantenia atemorits els vilatans i foragitava els visitants. D'on havia sorgit aquell malefici espantós? Com es podia acabar amb aquell malson? Quin remei hi havia a aquella malvestat? Sí, només n'hi havia un. Però calia molt valor, molta virtut.